Gracias. Bon dia, president. Sap molt bé que la CUP no estem satisfetes amb el seu govern. Un govern sense objectius, des del nostre punt de vista, sense projecte de país. I que no només ha abandonat tota ambició republicana lliurat a batalles de pur simbolisme per amagar la manca de projecte, sinó que també ha renunciat a governar per la gent d'aquest país, per les classes populars, pel 23% de la ciutadania que viu al llindar de la pobresa, per la majoria, per la gent que, tot i treballar, no arriba a final de mes, per les castigades per un sistema depredador. Davant d'una situació de permanent precarietat, d'extrema excepcionalitat, amb un estat que ens empresona i reprimeix, caldria esperar del govern del país tota ambició i compromís. Compromís amb les demandes i voluntats populars expressades en múltiples formes, vagues de treballadors del sector públic, de personal sanitari, de l'atenció primària, de bombers, de les dones, de les persones migrades, dels llogaters i llogateres, de les estudiants, de les antifeixistes, de les veïnes de la Costa Brava, de les persones LGTB. I no. Vostès no tenen cap intenció de donar resposta a cap d'aquestes demandes. De fet, hem vist tot el contrari. Veiem com la força repressiva del seu govern quarta drets fonamentals al mateix i al pur estil dels cossos policials de l'Estat. Avui fa 4 nits que la companya Ruth, la companya antifeixista, dorm a la presó. Es troba empresonada i volem aprofitar aquest faristol per dir molt clar que no està sola, que totes som antifeixistes i que volem a la Ruth a casa. Vostès estan instal·lats en l'independentisme del business, dels sous, de les cadires. Ja s'han repartit el pastís del govern de la corporació? No poden aspirar a trencar amb el règim del 78 si no trenquen abans amb les velles formes de fer política. Amb dos partits han après bé de la vella convergència. Continuisme liberal, cosmètica, progre, molta retòrica i simbolisme. Un decorat de cartó pedra. La ruptura passa per treure decorats i això, des del nostre punt de vista, no passa per Madrid. Volen representar la nova èlit política del país i en aquest dur combat partidista practiquen la colonització partitocràtica de les institucions, allò de confondre el partit amb el país. La deserció dels consellers, oblidant 10 mesos després el compromís que van prendre, és una nova prova més d'aquesta manca de projecte. Senyor Torra, la fragilitat del seu govern és pública i notòria. No estan a l'alçada de les circumstàncies, no estan a l'alçada de la gent, del moviment popular, que és motor de qualsevol transformació. El govern efectiu ha perdut tota la seva credibilitat, si és que en va arribar a tenir. I això és un greu problema de país. President Torra, durant la sessió de control ha afirmat que tenen la majoria per governar, que tenen una majoria parlamentària. Deu fer temps que no ens escolta, ja que des del moment de la investidura som a l'oposició i reprovem aquest govern tant per les seves polítiques públiques, per la repressió per part dels Mossos als moviments populars i per la seva paràlisi en matèria d'acció per l'autodeterminació. Si no creuen que el govern de Catalunya sigui un instrument útil per lluitar pels drets socials, nacionals i contra la repressió, si creuen que es pot mercadejar una conselleria per a electoralisme, facin un últim servei públic. Que per això som aquí. Per parlar clar, deixin-se de retòrica i reconeguin que no saben on van i que per això van marxant. On era el conseller d'Educació quan els Mossos registraven les escoles del país en busca de llaços de qualsevol color? On és la campanya institucional per la promoció de l'escola pública? Quin és el compromís d'aquest govern i de la Conselleria de Justícia amb la lluita contra la corrupció? Com és possible que Oriol Pujol surti al carrer 2 mesos després d'haver entrat a presó? Aquesta setmana hem pogut veure una potent campanya d'Escòcia de promoció del país. Quina feina s'està fent des de la Conselleria d'Exteriors? L'únic conseller d'Exteriors que tenim és el senyor Borrell, ja que des de la nostra institució no es té cap mena d'iniciativa política. Els veïns i les veïnes del Raval segueixen ocupant la Capella de la Misericòrdia per reclamar el CAP. Les llistes d'espera als centres sanitaris segueixen cronificades. On és la consellera de Salut? On és el conseller de Territori mentre continua la sagnia dels desnonaments? Les conselleries de Cultura, de Presidència i d'Exteriors han quedat relegades a un segon pla per entendre altres conteses electorals. En sabem alguna cosa del conseller Buch, que encara dirigeix la Conselleria d'Interior? President Torra, no tingui cap dubte que quan es culmini el fracàs del govern d'Esquerra Republicana i de Junts per Catalunya, el voldran culpar a vostè. No en tingui cap dubte d'això, perquè aquí estem davant d'una lluita de partits. President Torra,
Sempre serem contundents denunciant que el seu govern no avança ni social ni nacionalment i sempre serem solidàries i determinades en qualsevol expressió de repressió política de l'Estat espanyol, la pateixi qui la pateixi. Per això, president Torra, no està sol. Tot el nostre suport, avui també, per fer front a la repressió de l'Estat, però també cal que aquest govern no supediti la seva acció política a aquesta repressió de l'Estat. Gràcies, diputada.